sentit per ell. Engeguem a 1. Vinga, comencem a 1, jo ja sé que ja m'aniré sobre 1. Com ho ves? Benvinguts i benvingudes en aquesta edició especial de l'Altra Ràdio, una edició que fem per celebrar els 35 anys d'aquest veterà programa de Ràdio 4. L'estem fent cara al públic el dimecres 27 de maig de l'any 2015, és al vespre, estem a l'espai Mandarina de la Mandarina de Newton, al barri de Gràcia de la ciutat de Barcelona. Fem aquest programa a l'ombra simbòlica d'Uniquebana. Uniquebana que ens ha fet l'Anna Hernández i Cortés. Ella va ser la primera productora de l'Altra Ràdio als anys 1987 i 1988. Com a professora d'Ikebana es diu Sui Sei Ka. Anna, què és l'Ikebana i de quin estil és el que tenim aquí davant? Hola, bona tarda. L'Ikebana és l'art floral japonès. En aquest cas, la composició que he portat és un shofutai, és de l'escola Ikenobo, la més antiga del Japó i de la història, i doncs dir-vos que qui fa l'Ikebana, qui observa l'Ikebana, qui té l'Ikebana, doncs queda en nucli de la composició. Doncs qui vulgui veure aquest Ikebana fet amb fulles llargues de color verd, el pot mirar al Facebook del programa i gràcies a aquesta composició floral. Les obres d'art floral japonès han de semblar naturals, tot i que tenen una preparació, una tècnica i un coneixement al darrere. Aquestes característiques coincidirien amb el que aspira a fer, jo crec, l'equip del programa. Magnífics divulgadors que us volen comunicar als oïdors del programa bona informació i els seus coneixements sobre la ràdio, la televisió, els audiovisuals, les telecomunicacions, internet, la radioafició, evidentment, la radioescolta i un llarg, etc. Els ikebanas són efímeres, però, en aquest cas, gràcies a la base que està submergida a l'aigua, que es coneix amb el nom de Kenza, poden viure unes quantes setmanes. Vosaltres, els oïdors de l'Altra Ràdio, els oïdors d'aquesta ràdio pública, alguns dels quals avui teniu l'amabilitat d'acompanyar-nos i us ho agraïm sincerament, actueu com el nostre Kenza i gràcies a la vostra fidelitat i complicitat amb els que fem el programa hem pogut complir 35 anys i fer avui l'edició número 2151. Sense comunicació no hi ha vida. Sense bona informació no hi ha coneixement i saber. Viu la comunicació audiovisual escoltant cada setmana l'Altra Ràdio. Els propers minuts podreu escoltar companys d'ofici, creadors d'aplicacions i videojocs, música en directe i una vintena de col·laboradors de l'Altra Ràdio que ens oferiran informacions i continguts d'actualitat de tota mena. Serà una edició coral de l'Altra Ràdio que acabarà amb un brindis pels 35 anys del programa gràcies a la gentilesa de les cerveses Moritz que ha volgut col·laborar amb la nostra celebració i a més d'aquesta vintena de col·laboradors del programa fem aquest programa mano a mano amb Alejo del Peral al control de so aquí a l'Espai Mandarina i Sintoniki a la direcció i presentació. L'Altra Ràdio, a Ràdio 4. I el primer invitat d'aquest programa especial és un veterà oïdor de l'Altra Ràdio que ja m'està mirant aquí, que des de fa uns anys dirigeix i presenta el programa Generació Digital a Catalunya Ràdio. El nostre programa sempre ha estat obert als companys d'ofici d'altres emissores i estem molt contents que avui ens visiti l'Albert Murillo en qualitat de director i presentador del programa Generació Digital i a més, en qualitat d'oïdor veteraníssim de l'Altra Ràdio. Albert, tu ens vas començar a escoltar a finals dels 80 i tens proves. Sí, tinc proves. Bé, tinc aquesta prova que és, per cert, gràcies per convidar-me, és el llibre que vau regalar el dia que vau fer el programa dels 15 anys. Tenim els oïdors parlen, efectivament, amb motiu dels 15 anys de l'Altra Ràdio. I ja feia anys que us escoltava, i ara que comentaves això de convidar gent de l'ofici d'altres emissores, és una de les coses del teu programa que sempre m'ha apassionat, que sempre m'ha agradat i que sempre he intentat fer en els llocs on he estat, i no és fàcil.
perquè el tema de les competències, el fet que ho puguin veure bé o no ho puguin veure bé els teus caps, doncs fa que sigui difícil, però sempre ho he valorat molt. El programa que dirigeix l'Albert Murillo, Generació Digital, el passat 21 de març va superar els 500 programes, felicitats sinceres, vol dir que també es batrà la sintonia de Catalunya Ràdio, i així tipus titulars. Albert, actualment, parlem en llenguatge modern, tu ets molt jove, jo ja no. Quins serien els temes, podríem dir, els trending topics radiofònics per l'audiència jove que té Generació Digital? Doncs el que intentem sempre és parlar de tecnologia, però sobretot explicar i portar gent que fa coses creatives amb la tecnologia, divertides, creatives i entretingudes. Per nosaltres és, diguéssim, el trending topic del programa i esperem que dels oients. En Generació Digital fem un agermanament radiofònic avui, l'Albert Murillo avui obre el nostre programa, nosaltres li retornem la visita, justament serà el proper cap de setmana, que ha tingut l'amabilitat també d'invitar-nos, demostrant aquesta, diguem-ne, bona relació que tenim entre programes i també entre emissores públiques. Gràcies, diguem-ne, Albert, avui per estar amb nosaltres i molt contents del proper cap de setmana estar en el teu programa. Igualment. I de radiofonista a radiofonista, però clar, és que aquest radiofonista, ja m'està mirant aquí, apareix ser gracienc, és especial perquè la persona que jo saludo va ser una de les primeres veus a Ràdio 4, és el Jordi Roura, aquí mirant amb una, en aquest cas, camisa de color vermell tot llampant, i amb Enric Frigola l'any 1977 van fer el programa Mainada, que va obtenir el Premi Ondes l'any 1979, actualment en Jordi Roura. A Ràdio 4 podeu escoltar amb el grup Trèvol i el Tradicionarius, i suposo que els oïdors fidels del programa recordareu que entre les més de 200 persones que està dit aviat que han fet el programa va haver-hi unes temporades que el Jordi ens parlava de música i ràdio, però ara en Jordi és músic i, com ara comentarem, ha vingut molt ben acompanyat i el podrem escoltar també tocar. Jordi, una curiositat, recuperant aquella secció. Digue'm, abans de presentar-nos la persona que avui t'acompanya i el tema que ens interpretareu, algun radiofonista que també hagués cantat o algun cantant que hagués fet ràdio, que haguessin tret discos, qui et vindria al cap així improvisadament? A veure, malament uns quants, però bé, d'una manera destacada, diria, per exemple, Andrés Caparrós, que semblava que era una brometa que cantés i va arribar a fer una carrera que estava bé, i després un altre que es va estroncar, va ser al revés, va començar com a cantant, va entrar a la ràdio i es va estroncar com a cantant, però va seguir com un gran doblador i això que és el Rafael Turiel. I després, també, no s'ha d'oblidar, un músic que va passar a ser un locutor d'una manera molt especial, que va crear un estil que va ser l'enyorat Salvador Escamilla. Jo deia que en Jordi Roura avui vindria amb la qualitat de radiofonista, però també de músic, però molt ben acompanyat, de Miquel Codinacs, que li agraeixo, també amb el seu instrument, el podreu escoltar, i li agraeixo sinceríssimament que avui estigui en aquest programa tan especial que fem aquí a la Newton. Potser és el moment que ens presentis, Jordi, el regal musical que heu preparat pel nostre programa. Bé, nosaltres no hem fet com l'Anna Bliquevana, que és molt bonic, però també hem triat una cosa una mica especial, que és una melodia danesa, de Dinamarca, que es diu La cresta de la gallina, i que interpretarem amb l'instrument que toco jo, un acordió diatònic de botons, però el Miquel Codinacs, que té una viola de roda molt especial, un instrument que els que ho han pogut veure s'han quedat meravellats perquè és complicadíssim i té uns registres molt bonics. Farem aquesta... Molt bé, doncs agraeixo sincerament a Miquel Codinacs, a Jordi Roura, que ara podreu escoltar, evidentment els que escolteu l'altra ràdio, i ja que sortia el nom mentre el Jordi Roura s'està preparant aquí justament al davant d'aquesta taula que tenim, sortia el nom de Salvador Escamilla, doncs mira, deixa'm recordar que l'altra ràdio ha tingut en aquests 35 anys 7 premis. L'últim premi que hem rebut va ser l'any 2013 el Premi Salvador Escamilla, atorgat per l'Acadèmia Espanyola de la Ràdio com a millor programa de ràdio pública. Va ser justament l'any 2013 amb aquest nom, el nom de Salvador Escamilla. Us deixem ara en companyia de Jordi Roura, Miquel Codinacs, amb aquest tema.
Magnífica l'actuació d'en Jordi Roura, persona molt propera en aquest programa, una de les primeres veus, com jo deia, de Radio 4, i també Manel Codinacs. Bona música, esperem també que els continguts que us seguiran acompanyant els trobeu interessants en aquesta edició tan especial del programa. Entrem ara en un tema d'actualitat, amb un invitat. Els videojocs, les aplicacions informàtiques han fet dels dispositius mòbils, dels ordinadors, unes eines d'entreteniment i molt fàcils d'usar. En pocs anys han aparegut milers de videojocs i d'aplicacions, i en aquest programa especial saludem en Carlos Escribano, soci cofundador de Pulcam Studios, una empresa barcelonina nascuda l'any 2014, fa poc, i que ha creat el joc Bubble Gorico. Carles, quines consideraries tu que són les claus per emprendre d'entrada una empresa que es dedica específicament a l'entreteniment electrònic, tu que tens experiència com a jove emprenedor? Gràcies, Cito, en primer lloc, per convidar-nos a estar aquí i compartir les nostres experiències amb la vostra audiència. Doncs, bàsicament, per la meva experiència va ser que anant a les jornades d'emprenedoria a Estocolm vam veure que era necessari tenir un equip el més heterogeni possible a l'hora de començar a fer un producte de qualitat. I per això vam nosaltres fer aquí a casa nostra l'equip més multidisciplinar possible, perquè, diguéssim, el model en el qual una persona aglutina amb masses perfils acaba fent un producte de poca qualitat i en un món global com el d'avui dia. I per què creix aquest mercat de videojocs? Vol dir que la gent juga més o hi ha alguna altra raó que se'ns escapés? Doncs aquesta és una molt bona qüestió, perquè en realitat tampoc no podem dir que ara mateix la quantitat de consoles on clàssicament s'havia pogut jugar a videojocs o les màquines recreatives dels BAT, han crescut. En realitat, la gran diferència és que ara mateix existeixen tot el que són els dispositius mòbils, que fa que molta quantitat de gent que mai jugaria a videojocs ara disposa d'ells d'una forma molt més fàcil i, a més, com a forma d'entreteniment també amb mitjans de transports com una tablet que pot ser també d'utilitat per qualsevol membre de la família i també pels nens, fa que aquesta quantitat de jocs incrementi. I és fàcil trobar ingredients per fer videojocs o no? Jo crec que ara mateix tenim la gran sort aquí a casa nostra de tenir una gran cantera. Tenim escoles d'enginyers on poden sortir, diguéssim, desenvolupadors de programació informàtica d'un gran nivell, escoles que són molt bones, i això fa que després els nostres productes puguin anar per Europa, com poden anar per la resta del món, i, diguéssim, sorprendre de la qualitat. Per tant, aquí el secret més que els ingredients estan els cuiners i les cuineres que fan videojocs, que són potents. Doncs gràcies, Carles, avui per estar al nostre programa. Felicitats a la gent de Pulcam Studios, gent jove, gent creadora, gent emprenedora que demostra que des d'aquí, en persones a qualsevol altra part del món, es poden fer coses interessants, com aquest joc, el Bubble Gorico, i molt més que en vindran. Gràcies i fins una propera ocasió. Gràcies. I ha arribat el moment de saber els guanyadors, les guanyadores del concurs de microrelats de ciència-ficció relacionats amb les tecnologies de la informació i la comunicació, el fantàstic 2015 que l'altra ràdio va convocar amb motiu del seu 35è aniversari amb el suport de la Mandarina de Newton i la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia. El jurat ha estat format per persones il·lustres, ja que és ciència-ficció i fantasia, ho direm així. A la meva esquerra, la Irene Lapuente, fundadora de la Mandarina de Newton. Irene, com estem? Molt bé. Evidentment mereixeria aquest qualificatiu, però el jurat també ha estat integrat per Pito Martínez, responsable de la formació TAC del Departament d'Ensenyament, copresentador de l'altra ràdio l'Escola. Per tant, afegim allò de la ciència-ficció, això que dèiem il·lustres, el Pito també ha tingut els seus vots, i aquest qui us parla, aquí encara li hem de posar més fantasia, però dir que són il·lustres, siguin tot aquí. Irene, abans de donar els resultats d'entrada, gràcies a veritat per obrir les portes avui a l'espai de la Mandarina, d'aquesta Mandarina de Newton, en aquesta festa de celebració del programa. I en aquest cas, el primer que et demano és que ens diguis com ha anat la participació al Fantàstic 2015. Doncs gràcies a vosaltres, Cinto, perquè per mi és molt emocionant veure tanta gent aquí a la Mandarina. I el concurs va rebre 40 participants. En la categoria general es van rebre 7 treballs i en la d'educació secundària obligatòria 33. Els centres educatius que van participar van ser Belllloc, del Pla, a Girona,
les Mares Concepcionistes, l'Institut La Sedeta, l'Escola Josep Tous a Barcelona, i pel que fa a la categoria d'educació primària, doncs ha quedat deserta. Ens tindrem 2 guanyadors. Els 2 guanyadors, Irene, han estat... Doncs mira, la categoria general, el Jofre Milà i Sant Pere, per 24 hores per al final, i a la categoria d'educació secundària obligatòria, l'Escola Josep Tous de Barcelona, per l'obra escrita per Ginebra Castillo Solà i titulada Ningú sap qui sóc. Pitu, perdona, els guanyadors. Què rebran? Què rebran els guanyadors? Que aquesta és la part més important. Vinga. A la categoria general, rebran una estació meteorològica sense fil cedida per Astro Ràdio i un lot de llibres seleccionats per la Societat Catalana de Ciència-Ficció i Fantasia. A la categoria d'educació secundària obligatòria, el centre educatiu, que és el que ha dit la Irene abans, rebrà 5 Cano Kits, gentilesa del programa M-Schools de la Fundació Barcelona Mobile World Capital i un lot de llibres de l'editorial Pagès seleccionats per la Societat Catalana de Ciència, Ficció i Fantasia. Aquestes 2 obres, les guanyadores, les adaptarem radiofònicament i seran emeses per Ràdio 4 al llarg del mes de juny, junt amb la peça radiofònica Isafer, de l'escriptor Jordi de Manuel, creada especialment amb motiu de la convocatòria del Fantàstic 2015. Gràcies, evidentment, a tots els que heu participat i, com nosaltres dèiem, la vostra creativitat ha estat provada i, si us sembla, que com acabant la promoció, Pitu i Irene, l'audiència, evidentment, de l'altra ràdio, quan vol, demostra que pot ser fantàstics! Com bé sabeu, l'altra ràdio va néixer la temporada 1979-80 com un breu espai dedicat al món de la radioafició. Aquesta temàtica ens ha acompanyat fins ara i saludarem en aquests instants a 3 dels radioaficionats que formen part de l'equip del programa que parlen de radioafició: Jaume Planes, Ecol 3, November Eco, Antoni Moyano, Ecol Bravo 3, Eco Papa Papa de l'Associació de Radioaficionats Minusvàlids i Vidents de Catalunya. Avui també tenim algun integrant de l'Organització Nacional de Sex que ens acompanyi de l'AMI, que hi agraïm sincerament, com tots els oïdors, la seva assistència, i el Miquel Àngel Sáez, Eco Alfa 3, Alfa Yankee Romeo, president de la Federació Catalana de Radioaficionats i director de la Fira Mercajá. Comencem per a Miquel Àngel, notícies d'actualitat del món de la radioafició. L'última notícia és el conveni que s'ha signat amb la Generalitat de Catalunya, un conveni importantíssim, després de 2 anys i mig de debat sobre el tema. Per fi els radioaficionats tenim un reconeixement oficial per part de la Generalitat i podem col·laborar sobretot amb el tema de les emergències, però des del punt de vista de radioaficionats, res que veure amb Protecció Civil, ni amb REMER, ni res per l'estil. Recordem que el segon cap de setmana del mes de juny hi haurà Mercajam amb el Miquel Àngel Sáez com a director de Mercajam. En seguirem parlant del programa i ho hem començat a fer. Jaume, la teva notícia d'actualitat. L'actualitat és el món dels satèl·lits, n'estàvem parlant potser allà fora. El mes de juliol vinent els americans ens posaran 4 transportadors més sobre la Terra i d'aquí un any, esperem a finals d'any que ve, tindrem el famós satèl·lit geoestacionari, o sigui que ja s'haurà acabat allò de veure les parabòliques. El primer dels radioaficionats geoestacionari 2016. Ja està, això es va fer la signatura del contracte a finals d'any passat, o sigui el desembre. I vas participar tu, Jaume, a la signatura? No, van ser els alemanys i els amics de Qatar, que és el que ja encara té algunes peles, o dòlars, o petrodòlars. És que jo, Jaume, t'he de dir sinceritat, si algú pogués signar un contracte multimilionari del programa, gairebé diria que ets tu, Jaume. No, perquè jo no tinc... No, ho dic per l'imatge, puc estar equivocat, Segurament estàs equivocat. Segurament que puc estar equivocat. Jo penso que serà una de les evolucions importants d'aquesta època de la ràdio. I acabem amb l'actualitat de l'Àrmic. Antoni Moyano, cap on aneu l'Àrmic properament? Doncs la propera activitat és el dia 7 de juny, davant del Parlament de Catalunya, la Festa de la Tamborinada, amb més de 1.000 voluntaris, desenes d'entitats i moltes activitats, entre elles la ràdio a l'Any Internacional de la Llum. Molt bé, doncs univers de la radioafició que durant molt de temps esperem que estigui present a l'altra ràdio, grans divulgadors al món de la radioafició, els orígens del nostre programa. Ens tornem a escoltar en antena properament amb tots 3. Algú no s'ho creuria, però sí, passaran més de 20 persones per aquesta edició de l'altra ràdio. Els propers minuts els dediquem a l'univers de les tecnologies de la informació i la comunicació. Seuen aquí al meu costat
En Lluís Miret, enginyer de l'IL3 de la Universitat de Barcelona, en Roman Lantarón, president de FECEMITE, Federació Catalana d'Empresaris i Instal·ladors de Telecomunicacions, i en Jaume Benet, professor de la Facultat de Comunicació de Blanquerna, amb les seves informacions d'actualitat. En Roman Lantarón, com a president de FECEMITE, què ens explica avui? Bé, nosaltres, estar una mica en les institucions i les telecomunicacions, jo voldria dir que realment les notícies, concretament de les telecomunicacions, són continuades, no? Nosaltres hem tingut l'assemblea ara i el DMT, el dilluns passat. Què és això? El DMT és el Dia Mundial de les Telecomunicacions. Tot amb sigles, Dia Mundial de les Telecomunicacions. Sí, simplement per l'UNEP, que nosaltres ja ho tenim assumit. No, és que pensava que era un sindicat o podia ser Dia de la TNT, no. És un esdeveniment internacional que es celebra cada any el dia 17 de maig i lògicament nosaltres vam celebrar el dilluns i tot el tema. I realment concluirem una paraula que crec que tots realment combinem el tema de les telecomunicacions. O sigui, les noves tecnologies és un canvi constant. Nosaltres estem preparant una sèrie de coses i resulta que van sortint noves. Això és el que dic que realment canvi constant de noves tecnologies. No cansa? Home, cansen, aquí tenim el senyor aquí de Blanquerna, que nosaltres tu sabem molt que la formació la tenim molt concreta, molt assumida, que lògicament acabem de preparar una cosa i tenim que preparar, però també és un estímul per tots nosaltres, els associats i la gent nova que ve del tema de les telecomunicacions. Jaume Benet, com a professor de la Facultat de Comunicació de Blanquerna, que ens parla d'audiovisual. Jaume, avui què ens expliques? Que no parem. Ja lligo una miqueta el tema, perquè avui el tema que portava, és un tema molt concret, molt específic, però ens afecta a tots perquè ens afecta el que són els mòbils que es porten tots a la butxaca. El primer mòbil que surt amb càmera surt l'any 2000, un dels primers mòbils que surt del Samsung. Surt amb 350 quilopíxels, diríem, o sigui 0,35 píxels, una cosa que és una misèria, ningú creia bé, i avui en dia ens estem plantejant ja molts treballs professionals en part fer-los amb mòbils. En certa manera, alguns fins i tot tenen més prestacions que algunes càmeres molt cares, de molts milers d'euros. Això, per exemple, tot això de la slow motion, de la càmera lenta amb l'iPhone 6 o telèfons similars, realment estan treballant en unes velocitats que s'obtenen unes imatges que gairebé necessitem invertir 30 o 40.000 euros en aparells professionals per tenir-les més bones, però no gaire més. El teu mòbil amb quina qualitat d'imatge enregistra? Poca, jo tinc un mòbil antic. Tinc un mòbil de fa 5 anys, però se'm va molt bé. Algú sap com es diu el director de l'estat espanyol que té més premis de cinema fet amb mòbil? Ningú dels assistents, ningú de la taula. Conrad Més, i és aragonès, és un noi que fa cinema amb mòbils, ha tingut premis als Estats Units, ha tingut premis a l'estat espanyol, és el més guardonat. Conrad Més, una persona que té uns quants curtmetratges guardonats en telefonia mòbil. A Lluís Miret li agrada això de la telefonia mòbil per enregistrament d'imatges, no per altres activitats, o no? Sí? La notícia d'avui, Lluís. Fa unes setmanes es va presentar a Florència una investigació que es farà durant l'any vinent, que té a veure amb la identificació i la detecció dels joves que poden tenir dificultats d'aprenentatge de lectura i escriptura, i això ajudarà a detectar sobretot els nens amb dislèxia. Serà una investigació que es farà especialment aquí a Catalunya, però liderada des de la Carnegie Mellon, una investigadora de la Pompeu Fabra, també de la Carnegie Mellon, que es diu Luz Reyes, que avui també ens acompanya aquí. Una iniciativa interessant. Si potser haguéssiu de formular un desig, és igual que fos a 10 anys, a 15, ja que hem dit que hem fet el Fantàstic 2015, amb ciència-ficció i fantasia dins de les TIC, quin element tecnològic us agradaria a vosaltres que és igual? Que si tenim vida radiofònica d'aquí 100 anys pogués ser una realitat, com podria ser potser d'aquí 5 anys, sense tenir un problema de temps del món tecnològic audiovisual contemporani, quin desig formularíeu? Us deixo 2 segons per pensar. 1, 2. Qui se'n llença? Roman Lantarón, Lluís Miret o Jaume Benet? Roman, algun desig? Perquè vosaltres treballeu molt també amb persones que tenen minusvalies, que estigui a l'abast de tothom. És a dir, que la tecnologia estigui a l'abast de tothom i que pugui fer la vida més fàcil, sobretot a persones discapacitades. Un element que grans empreses, entre elles Microsoft, per exemple, ja ho estan intentant també tirar endavant, com tantíssimes altres, a través de publicitat es pot veure, però és una de les parts potser millors de la tecnologia, evidentment. Lluís. Aquest m'agrada molt, si em deixes apuntar. Fem un altre, aquest ens hi apuntem tots. Que és, si fóssim, cada vegada estem enregistrant més imatges, tenim més coses, la pregunta és si serien capaços de reproduir la nostra vida digital o sintetitzar-la d'alguna manera per veure realment
què fem amb ella, no? És a dir, reproduir la nostra vida digitalment i a partir d'aquí aprendre i no caure amb les mateixes errades. Interessant, però aquesta reproducció hauria de ser física i hauria de ser també psicològica. Una mica de tot. Perquè el problema, diguem, està a les dues bandes. Fa poc vaig veure que a Facebook deia, si has posat moltes vegades una icona d'aquestes tristes, diu que et passa alguna cosa. D'acord? Anem cap aquí també. Jaume Benet, que has tingut ja no 2 segons, tu n'has tingut 24, Jaume. La tecnologia estarà, òbviament, estarà molt més a l'abast de tothom, serà molt més sofisticada, però jo no m'atreveixo a res. No, un desig. És que no m'atreveixo ni al desig, perquè serà tan diferent del que ens imaginem. Què ens imaginàvem amb el 150 com seríem ara? No s'assembla en res, absolutament en res, i per tant, res a dir. Silenci radiofònic, que sempre queda bé, que es noti que som de llenguatge radiofònic també, Rafa musical i canviem de col·laboradors. L'altre a Ràdio Passem bé fent el nostre programa, és un dels factors comuns entre tots aquests divulgadors, tots aquests especialistes. Hi ha un tema que és de gran actualitat, ja n'hem començat a parlar d'alguna manera fa uns instants al programa, el món de les aplicacions. L'any 2008 es va obrir l'App Store d'Apple, un any després del llançament del primer iPhone. Inicialment a l'App Store s'oferien 500 aplicacions i uns mesos després va obrir l'Android Market a finals del 2014. Doncs a Google Play, per exemple, està dit aviat, finals del 2014, Google Play s'oferien 1.400.000 aplicacions per Android i a l'App Store d'Apple n'hi havia 1.200.000. En el cas de Google Play, durant l'any 2014, les aplicacions que havien tingut un increment més gran van ser les relacionades amb els jocs i la fotografia. Això que parlava ara en Jaume Benet, el món de la imatge a través dels mòbils. Els qui saben més d'aplicacions a l'altra ràdio, entre molts altres col·laboradors, són la Clara Darder, terapeuta familiar, coach en comunicació, en Manel Ferrer, comunicador polifacètic, company també aquí a Ràdio 4 amb altres programes a banda de l'altra ràdio, el més jove de l'equip del programa, tot s'ha de dir, en Javier Otero, responsable de gestió del coneixement del UPCnet, i en Marcos Montero, responsable de sistemes, comunicacions i entorn de treball de UPCnet. Clara i Manel, vosaltres sempre us enfronteu al Tecnoeduca. Avui us he demanat una excepció. Habitualment, en Manel Ferrer, com sabeu, porta una app, un videojoc que ho troba interessant i normalment la Clara li troba argumentant alguns pros o dona el seu punt de vista una mica a la contra. Jo havia demanat al Manel i a la Clara que es canviïn els papers. A veure si m'heu fet cas o no. Jo crec que sí. Forçats pel director del programa, ho dic perquè veureu una mica la veu forçada. Clara, sé que això et costarà avui. Alguna aplicació que diguis, si ja no ho baixa, però també ets radiofonista, m'agrada. Bé, em costa, perquè jo sempre hi trobo aquell punt de dir que no ens absorbeixin el cap, que no ens treguin hores, que no ens facin mal al nostre dia a dia, perquè al final estem més de 150 vegades connectats al dia en un mòbil que no mirant els arbres o gaudint dels nostres amics. La que he escollit es diu Mis Sueños. I com ja sabeu que jo soc terapeuta i que em dedico a això de les emocions, doncs Mis Sueños és tot allò que tu somies, pots posar-ho en aquesta aplicació i et diu la part psicològica del que has somiat. I això a mi m'agrada, perquè així puc saber una mica més enllà del que penso. Tot allò, Freud deia que en els somnis el que fem és resoldre tot allò que no hem resolt a la nostra vida quotidiana. Doncs perfecte, jo vaig a saber què he somiat i què m'ha passat, que no he resolt. Això pot ser una bona aplicació per anar veient obres surrealistes, com el cas de Dalí, que també té quadres al sud del senyor Freud. Ara hi ha un quadre al Museu Picasso de la ciutat de Barcelona, Dalí Picasso, on petitet a la dreta un quadre surrealista de Dalí, en aquest cas no de Picasso, i el senyor Freud. Manel Ferrer, aquest encara li costarà més, perquè diria que el Manel és devot, això en tot de les aplicacions, els videojocs, és evidentment un gran comunicador a nivell radiofònic i també televisiu, però això jo sé que li costarà. Una aplicació que no t'agradi gaire. És que Cinto Latrada ha fet trampes perquè li dona molt la volta a la història fins trobar l'aplicació ho ha fet impecable, Clara. Sí, s'ha explicat magníficament. Jo he estat buscant una aplicació que no m'agradés i l'he trobat però no perquè estigui mal feta, sinó perquè el concepte no m'acaba d'agradar. Es diu Adopta un tio. Adopta un tio. Llavors, quan entres a la web, el primer que et diu és que és un mercat d'homes.
Llavors les dones es registren a la web i a partir d'aquí van escollint el perfil com volen que sigui aquest home, si vol que sigui alt, baixet, que tingui cabell llarg, curt, i a partir d'aquí genera un perfil. Quan has acabat d'omplir aquestes dades t'apareix una prestatgeria amb fotos de diferents nois i llavors tu compres el noi que més t'agradi. A partir d'aquí la idea ja comença a ser molt rebuscada, perquè molta gent n'hi ha anat en contra, inclús l'han catalogat de sexista, perquè lògicament la idea pinta malament. Però a part d'aquí, a part d'això, quan tu has comprat aquest noi, si el noi no et fa cas, tu tens l'opció d'enviar-li com un encanteri perquè s'enamori de tu. Que a partir d'aquí ja la cosa encara és més rebuscada i la gent, les dones estan molt enganxades d'aquesta aplicació. L'encanteri s'ha de fer servir PayPal o l'encanteri és gratuït? No, l'has de pagar també. Ja suposa un pagament. Però a més, ja arriba un punt que és gratuït, ens ha parlat amb la Clara, que té amigues que hi són i que estan registrades. Estan adoptant un tio. Adoptantio.es. O sigui que conegudes a la Clara del Bé, no diguem els noms. Hi ha una part que és gratuïta, una part que és gratuïta i hi ha una part que pagues. Que es paga. Llavors quan ets Premium, a partir d'aquest Premium tu ja tens barra lliure, pots descarregar els nois que tu vulguis sense haver de passar cada cop per compte. Llavors, perquè és com una idea, l'aplicació aquesta és la més important i la més utilitzada a França. El 85% dels membres tenen entre 18 i 35 anys i cada dia rep més de 100.200 membres nous i al final de l'any, cada any ingressen prop de 18 milions d'euros. O sigui, imagineu-vos com va el negoci d'adoptar homes i que els ha funcionat molt bé aquesta idea tan revolucionària i que no deixa de ser una mica sexista al cap i al fet. I que diguem-ho que en versió dona no hi és. No hi és, exacte. Queda dit a la contra, en aquest cas de Manuel Ferrer, pel que acaba d'explicar. Javier, Marcos, qui vulgui, els dos, el tan magnífic d'UPCnet, també seguim amb aplicacions. Què ens podeu comentar del món de les aplicacions? Bueno, nosotros vamos a comentar, tú has dicho al principio que hay muchas aplicaciones que son juegos dentro de este millón y pico que hay en las tiendas. De hecho hay muchas que son juegos y hay muchas que también son aplicaciones educativas. Y queríamos hablar un poco de juegos educativos. De hecho yo quería comentar una que se llama Lightbot, que es una aplicación que ya existe desde hace tiempo. Lightbot. Sí, sería como el robot de luz, Lightbot. Lightbot, sí. Es un juego educativo para aprender a programar. Está dirigido a niños, de hecho hay dos versiones, una para niños de 4 a 8 años y otra para niños de 9 años en adelante. Y el objetivo es aprender a programar un robot con una serie de instrucciones para que se mueva desde una posición de salida a unas bombillas que tiene que encender, por esto lo del robot de luz, ¿no? Pero para conseguir esto lo que tiene que hacer es, el niño que está jugando tiene que secuenciar una serie de acciones, pues moverse hacia adelante, girarse, darle un interruptor, y tiene un conjunto limitado de instrucciones, con lo cual tiene que aprender secuencias de programación. Tiene que hacer bucles, tiene que hacer subrutinas, lo hace evidentemente sin escribir código, pero va adquiriendo un pensamiento estructurado y un pensamiento crítico en base a lo que está haciendo. Y nos gusta mucho porque está hecha por un estudiante. Molt bé, doncs en aquest cas acabem d'escoltar el Javier Otero, ens anem ara al Marcos Montero també amb la seva app, amb alguna aplicació, alguna cosa que consideris interessant. En la mateixa línia que aquesta, o sigui una aplicació, un joc també educatiu, la meva es diu Inventioneers, que és una barreja entre inventor i engineer. Aquí els nens el que es tracta és que amb una sèrie d'eines molt bàsiques, com cordes, martells, politxes, coses d'aquestes, i aplicant sobretot no tant conceptes de programació sinó de conceptes bàsics de física, com cauen els objectes, com pujar un globus, moviments pendulars, l'escalfor, aquest tipus de coses, aconsegueixen moure un objecte d'una part de la pantalla fins a una altra. La gràcia d'aquesta eina és que, per una banda, no hi ha una solució única per a cada nivell, la gràcia és que els nois han d'inventar la solució i poden haver-hi moltes diferents, i que a més poden crear els seus propis nivells i d'aquesta manera es poden fer servir en àmbits educatius. Aplicacions interessants, tret de la que ens ha comentat a la contra avui el Manel Ferrer, sempre interessant que ens expliquen la Clara, el Manel, el Javier, el Marcos, com tota la resta de companys. Aviat farà 21 anys que en Joan Omar, que s'està apropant en aquesta taula, a finals de l'any 1994 va baixar durant més de 4 hores un fitxer de so de la veu d'Amèrica que durava 10 minuts. L'altra ràdio, gràcies a Joan Omar, va ser el primer programa de la ràdio catalana i jo crec que de la ràdio l'Estat espanyol que va oferir l'àudio d'una emissora internacional baixada directament d'internet, 1994. Internet ha incrementat l'accés a la informació, evidentment, a alterar les relacions personals i
i ha afectat el consum audiovisual. Ens endinsem a l'univers d'internet amb en Joan Oar, que seu aquí al meu costat, Jordi Paraguirre i en Quico Gras, persones que coneixen bé tot aquest univers. Joan, què ens expliques avui? Quina seria la teva informació d'actualitat? Jo vull oferir un... Vens a vendre alguna cosa, Joan? Una web, com cada vegada. Una web per jugar, per distreure. D'acord, si penso oferir una web per jugar. Suposo que els creadors no han pensat que fos per jugar, han pensat que era una cosa interessant, però jo ho puc cap al joc. És una web que igual potser alguns oïdors ja la coneixen, que es diu howold.net, quina edat, i és una web que tu envies una foto i et diu quina edat tens. Ah, caram. Ho has provat, Joan? Sí, ho he provat. Es pot dir? La meva foto va sortir que jo tenia 60 i pico d'anys, que encara no hi he arribat, o sigui que no ho encertar gaire. No ho encertar gaire. Potser el problema de la barba, aquesta barba blanqueta i així. Jo no et veig amb 60 anys. Jo tampoc. La gràcia que té és que no cal enviar les vostres fotos si no voleu, podeu agafar fotos de... Hi ha un cercador, pots el nom d'una persona, d'un artista, i tries les seves fotos i la pots veure què passa. Això dona lloc a un joc, sobretot amb polítics, artistes. Quina edat sembla que té? Perquè us feu una idea bàsica. Sí, l'has provat? He provat. La reina Sofia, 53 anys. Bé. El programa no l'encerta gaire, em sembla. El tens volgut perquè no va encertar la teva, Joan. Una altra prova, també la jefa, Irene Rigau, consellera d'Educació, 56, que tampoc no els té. O sigui que sembla que entre el maquillatge i el Photoshop arreglen bastant les fotos i surten resultats bastant camuflats. Interessant, sempre interessant el que ens porta en Joan Oar. En Quico Gras, tema d'actualitat, per on ho portem, Quico? Doncs bé, farem, ja que vaig començar a col·laborar al programa amb el .cat, i aquí tenim també l'exdirector, doncs el dia 13 de maig ens feien un regal immillorable des del Washington Post, on deien que el .cat era el domini més estrany d'internet i el més radical. Llavors sortia perquè es va tancar una web que es deia newyorktimes.cat perquè van fer una paròdia del New York Times i substituïen totes les imatges per imatges de gats. Llavors això els va fer molta gràcia i sempre és una cosa que vam dir perquè voldria explicar alguna que no se sap. El .cat vam començar el 2001 en ferm, però el 1996 un grup de gent ja estaven treballant amb ell. És a dir, els grans projectes no arriba una persona ni dues, sinó hi arriba un col·lectiu i amb molt esforç. Llavors que el Washington Post et dediqui una pàgina sencera espectacular el 13 de maig, doncs francament. Ja que tenim avui en Quico Gras, fem un petit parèntesi del món d'internet, ara anem amb en Jordi Paraguirre, dir que el Quico Gras té l'amabilitat de fer un vídeo de Zoom que podrem veure properament d'aquest acte que estem fent a la Mandarina de Newton i a més d'en Quico Gras vens acompanyat també d'un operador de vídeo que li donem les gràcies. La Carla Illes, que curiosament és més tècnica de so que d'imatge, però com que fa de tot, doncs aquí estem nosaltres. Gràcies a la Carla Puy per estar també aquí fent aquestes preses imatges amb el Quico Gras que també farà aquesta feina. Jordi, la novetat d'internet d'aquest moment que ens trobem, quina podria ser? Mira, jo avui voldria parlar d'un llibre que han fet uns amics, es recomana aquest llibre, es diu Cibercrimen, que l'ha escrit el Manel Medina, que és catedràtic de la UPC i va ser un dels fundadors del CERT, del Centre de Resposta a Emergències, l'any 94, emergències de l'internet, juntament amb el Cel Gris, que és una periodista especialitzada en temes de cibercrim, hacktivisme i tal. Llavors bé, és un llibre que s'està presentant aquesta setmana i que parla bàsicament d'això, com funciona el que fan els criminals a internet i per tant com podem estar una mica més al tanto per protegir-los. Sempre cal estar al cas. L'altra ràdio, a Ràdio 4. Moment en aquesta edició coral, com comproveu, amb motiu dels 35 anys de l'altra ràdio, de saludar els nostres especialistes en multimèdia, comunicacions a l'espai, Eduard García Luengo, el nostre especialista en meteorologia, Sergi Rural, i el responsable de l'espai Apps, Webs i Bolets, en Xavier García. Abans que ens donin les seves informacions, deixeu-me que demani a l'Eduard García Luengo. Bona nit. Jo tinc aquí un llistat d'oïdors amb els números. Heu vist que hi ha uns llibres aquí davant. Jo et demano, Eduard, els llibres en aquest cas són dels primers 15 anys d'audiovisuals a internet, escrit per aquest qui us parla i editat per l'editorial UOC. Tenim en aquest cas
20 persones de l'audiència del programa que avui ens acompanyen amablement, no tenien més aforament, esteu comprovant que són 25 persones llargues de l'equip i no podien tenir més d'aquesta cinquantena de persones avui aquí, els agraïm a tots la seva presència. Eduard, dos xifres de l'1 al 20 i ràpidament, que jo busco els números i vaig dient els guanyadors o guanyadors. El 12 en general? No. Doncs el 12. El 12. Ves diem a l'altre. Doncs posa el 15. 12, 13, 14 i 15. Mireu, els dos oïdors que podreu endur-vos aquests dos exemplars quan acabi el programa, molt de gust us els lliuraré. Meritxell Estany, 12 i 15, Pere Andreu Geriot. Felicitats i gràcies, com hem dit, a tots els que avui ens acompanyen aquí a l'Espai Mandarina per estar al nostre programa. Aquests oïdors, com és habitual al programa, sempre fem algun petit joc durant aquest llibre dels 15 anys audiovisuals en internet. Eduard, informació del dia d'avui. Bueno, entre el cel i la terra. Em sembla que podíem tocar els dos temes en un sol. Mentre vagi ràpid, més per on vulguis. Sí, senzillament seria parlar d'una aplicació que es diu WebHDR, que és una aplicació que permet experimentar amb l'escolta. Es troba a la xarxa, és gratuïta, i permet escoltar coses interessants com, per exemple, meteorits. I en aquest cas volia anar directament al gra, i és que la Salle té penjada una màquina d'aquestes, un web, que permet escoltar el radar de Graves i escoltar meteorits quan cauen a la Terra. O sigui, comptar el sol de meteorits. Això amb tranquil·litat ho podem explicar a la propera edició de Comunicacions de l'Espai amb l'Eduard. Sergi, l'univers de la meteorologia de les comunicacions, en Sergi Corral, novetat del dia. La sequera. La sequera? La sequera. Vam començar a la ràdio parlant del pluviòmetre, que mesura la pluja. Sí. Per tant, ara mesurem la pluja que no cau. Portem els primers 5 mesos d'any més secs aquí a Barcelona des de l'any 99. 138 litres per metre quadrat. Deixem dir la sequera que jo us demanaria que algú també, o si algú es pot apropar, que vagi distribuint les ampolles de cervesa perquè hem d'acabar fent un brindis, el programa s'acaba aviat. Ens trobarem fent-lo, però fent-lo amb les mans perquè veig que hi ha poques ampolles distribuïdes i interessa que puguem fer el brindis d'aquí molts pocs minuts. Sequera pel gat, d'acord. Apps, webs i bolets. És bona la sequera pel bolet? Com pots comprendre, no? Gens Gràcies a les sequeres poden menjar els bolets en quantitat de dies vista secs. No, esperem que plogui. Què seria de les carreretes? Mirem precisament aquestes apps que ens permeten veure la Ens aportes una avui, Xavi? Jo continuo raonant el Rain Alarm, que crec que és una de les millors que hi ha. Rain Alarm. Tal com sona, Rain Alarm. I una altra de les que parlarem el proper dia serà una que ha fet el 061 CatSalut de localització d'algú que pugui tenir un accident i de més, que encara als boletaires és una bona eina. Molt bé, doncs el que us he dit amb els últims companys que terminaran el programa, aquests companys sí que es veig amb la cervesa, intenteu agafar les ampolles de cervesa bònics que tenim, perquè el brindis pel programa s'apropa. Clar, això dius, home, són 50 minuts de ràdio, això diem que serà pesat, esperem que no se surti pesat aquesta edició tan especial del programa. Entrem a la recta final d'aquest programa, això s'acaba. Insisteixo, aneu a agafar les ampolles de cervesa Mòrix per tal de brindar junts pels 35 anys del programa. Tanquem programa amb Luis Segarra, guia de la ràdio i els habituals de la tertúlia de la ràdio de televisió internacional, Santi Riera, periodista, Joaquim Fàbregas, enginyer, Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona. El proper dilluns 8 de juny, a les 12 del migdia, al Palau Robert de la ciutat de Barcelona es durà a terme la presentació oficial de l'informe de la Ràdio de Catalunya 2007-2011. Lluís Segarra, coautor amb aquest qui us parla del capítol dedicat al mapa de la Ràdio Catalunya, ens porta un avenç d'algunes de les dades recollides. Dades que encara, diguem-ne, això ens ho saltarem, estan encara, podríem dir, embargades, però bé, per un minut no passarà res. Lluís, què destacaries? No passa res, doncs mira, sí, en plan ràpid. Podríem dir que les dades són fins a 2011, serà potser una mica antigues. En el que fa respecte a l'ona mitja, dir que només va haver un canvi en aquest període, del 2007 al 2011, només Ràdio Terrassa va canviar i es va convertir en Hit Ràdio, és a dir, no surt la desaparició de la Com Ràdio ni de les copes de Figueres i de Reus. Perquè fa la ràdio pública, doncs els canvis es van anar completant la xarxa de Catalunya Ràdio, de Ràdio Nacional i sobretot de l'antiga Com Ràdio,
amb les 22 freqüències aquelles que li van donar i després li van treure, per això es va passar de 308 freqüències a 344. Perquè fa municipals de 240 a 236, aquí hi ha una mica de baixada, tot i que hi ha algunes de noves, l'any 2010 en van tancar 11, Déu-n'hi-do. Aquí no surt ni les 22 que va perdre la com al novembre del 2012 ni la desaparició d'ICAT a l'octubre del 2012. Pel que fa a les privades també hi ha pocs canvis, només en tenim una, de 196 a 197, tot i que el novembre del 2008 es van adjudicar 83, però pràcticament totes eren les del pla pilot que ja estaven funcionant. I pel que fa al tercer sector és on hi ha més i menys canvis, es passa de 116 a 120, sembla que hi ha poca cosa, però són 60 les que han canviat, que són... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Santi Riera, tema d'actualitat. Tema d'actualitat, entre altres, les ràdios estan treballant a fons a causa del proper EGM, que es farà públic el dia 2 de juliol i que correspon a la segona onada del 2015. El treball de camp finalitza el 16 de juny, per la qual cosa totes les emissores estan realitzant molts esforços per arribar al 16 de juny amb tota la seva potència, sobretot en el camp dels esports. Interessant. Joaquim Fàbregas. Doncs res, jo sempre parlar d'espectre, d'aquest espectre que es va cedint a les telefonies, d'alguna manera la televisió està perdent espectre, i dia a dia aquestes aplicacions de caire broadcasting, que el 4G, el 5G aniran assolint les proves que ja estan fent a Europa pràctiques d'aquesta radiodifusió, d'aquest broadcasting de la telefonia amb 4G i que el tenim aquí mateix. Tot un repte tecnològic. I acabeu, m'heu de deixar acabar abans d'aquest brindis final i us demano avui que m'acompanyeu quan diem bona ràdio, que ho dieu tots, per això tenim aquests micròfons amb mi que ens ha posat l'Alejo del Peral. Al Francisco Rubio avui li demano que em contesti 3 preguntes, si m'ho permets, Paco, biogràfiques, però curtes. La primera, quan es va crear, quan crees tu l'Associació de Radioescoltes de Barcelona? Quan crees tu l'ADXB? Van ser 3 persones, va ser el 19 de setembre de 1979. 19 de setembre de 1979. I com vas crear l'ADXB? Bé, fèiem el que sempre hem fet, escoltar la ràdio. És a dir, vam crear l'associació perquè estàvem escoltant la ràdio, ens veiem a l'emissora de la Rambla, suposo que molta gent se'n recorda, Ràdio Espanya de Barcelona, en aquesta encara, després va ser cadena catalana, en el programa Los Chicos de Mario. Ja ens trobàvem uns quants escoltes d'aquest programa i van decidir, si estem escoltant, per què no muntem una associació, i així va ser. Però immediatament entres en contacte amb el programa de ràdio que és Escuchando el Mundo. Que a més estava aquí l'amic Lluís, que feia el programa. Això és el que em feia la memòria. Jo sabia que el presentava Jaime Wagner, però el segon presentador... Lluís Segarra, també. Qui era? A mitges. Érem dos. Era Lluís Segarra. Dos veïns del mateix carrer que venien un dia a treballar. Que veu començar, Lluís, 1979-1980 amb el Jaime Wagner. Doncs bé, jo escoltava també Escuchando el Mundo, escoltava Lluís Segarra, el Jaime Wagner. Vaig començar a formar part de l'Associació de Radioescoltes de Barcelona, de la DXB, de la qual encara en soc membre, i degut a aquesta creació de l'associació sense ànim de lucre, no ens vinguin ara aquí a tancar el programa, és una activitat sense ànim lucratiu. Doncs bé, tant el Francisco Rubio com aquest qui us parla és quan vam començar a col·laborar les primeres edicions de l'altra ràdio, que van començar l'any 1980, l'Eduard Arias, el Juan Manuel Domínguez i l'Amadeu Sala. Poc temps després, a banda d'anar col·laborant a l'altra ràdio, des de l'abril de 1981, una altra pregunta, Paco, tu i jo presentàvem un programa. Sí? Nom del programa Emissora i Barri. Molt a prop d'aquí, al barri de Gràcia. I el programa es deia La Campana Diexista i l'emissora La Campana de Gràcia. I el més xocant de tot era l'estudi. L'estudi no era en un pis, no era en un local, sinó que era la campana de la plaça de Gràcia. La campana de la Toratxa, a sota. Un lloc que s'ha de dir que es demanava la clau justament a la seu de la Guàrdia Urbana, ni que era una emissora lliure. Una emissora pirata. Hi havia la clau a la Guàrdia Urbana, s'obria la torratxa, es feia ràdio. Donaven permís i feien programa. I un indret on, per exemple, aquest que us parla va acompanyar, que veies l'instal·lació de pujar de la torratxa al gran Salvador Picarol, que estem aquí també el record, l'homenatge del Salvador Picarol, de la gent de Radio Pica durant tants anys activa. Les ràdios lliures també han sortit de l'altra ràdio, les municipals, les internacionals, les ràdios privades, les públiques. Avui he començat amb un company de Catalunya Ràdio. Aquesta ha estat, jo crec, també una de les bones coses de l'altra ràdio. Això vol dir que de tots els que feu el programa, en aquest cas, aquesta multitud de persones que col·laboreu a l'altra ràdio, doncs bé, és amb en Lluís Segarra i en Francisco Rubio els qui jo personalment conec des de fa més anys, en aquest cas.
Per tant, Paco, Lluís, en representació, crec, de tots els que feu l'altra ràdio, felicitats pels vostres coneixements enciclopèdics en la vostra casa, la Ràdio Internacional de la Ràdio Local, i aquest qui us parla està molt content de poder seguir fent ràdio després de 35 anys llargs amb vosaltres i amb la resta de col·laboradors. No enviarem la fotografia al web que ha trobat el Joan Omar per saber l'edat d'aquest amic. Jo el Paco el veig molt igual que quan ens vam conèixer. En Lluís el veig clavat, va perdre ja cabell fa molts anys. Ja molt jovenet. I ja tenia aquest aspecte i jo d'alguna manera estic també, així m'ho crec, igual que estava. Una molt bona experiència professional i personal, evidentment, fer l'altra ràdio amb vosaltres, amb tots els companys que esteu aquí i amb la resta de l'equip. Us demano ara sí que d'alguna manera aixequeu aquestes ampolles que tenim de cervesa Moritz que la podrem fer sonar. I, si us sembla, recordem el vers de J.D. Foix en aquest brindis. Ens exalta el nou, ens enamora el vell. Més enllà de divulgar les novetats tecnològiques relacionades amb les telecomunicacions, els audiovisuals, qualsevol cosa que tracta el programa, crec que el més important és la relació personal que nosaltres mantenim, els que fem el programa, i que gràcies a la ràdio, aquesta ràdio 4, aquesta ràdio pública, s'estén a tots vosaltres, als nostres oïdors. Per molts anys i sobretot, molt bona ràdio!